El govern ha guardonat dos establiments comercials de Manresa i un de Prats de Lluçanès amb els Premis Nacionals d'Establiments Comercials Centenaris. Es tracta de l'Arboristeria Sant Miquel i d'Iglésies Moda d'Estil de Manresa i també de Calçats Canal de Prats de Lluçanès. Es troben entre els 21 guardons a establiments centenaris i 7 els que tenen més d'un segle i mig d'història. A més d'aquests, també s'hi troben els tallers Marcel Claramunt, Cal Manyanet d'Igualada, la pastisseria Miró de Castellterçol, el Moianès, o la botiga de tèxtil Moda Casablanca 1921 de Vic. Entre les que enguany compleixen 150 anys, s'hi troba la carnisseria Gual d'Igualada. A més, es lliurarà el Premi Nacional de Comerç 2022 a la centenària Drogueria Rovira de Barcelona, que va obrir portes el 1910 i actualment està regentada per la quarta generació de la família. A més, el govern ha reconegut el Mariposa Negra Bar com a l'establiment més innovador i el Suela Ràpid de Mollerussa com el més sostenible i ha donat un reconeixement pòstum a Joan Veient, el Juanito, el propietari del bar Pienotxo de la Boqueria. L'actuació Big Shopping Magazine de Big Comerç ha rebut el premi a la iniciativa col·lectiva. L'actuació, enfocada a impulsar el comerç de proximitat en contraposició amb les grans plataformes, compta amb la participació de més de 170 establiments de Vic Comerç. També han rebut un reconeixement especial al Mercat del Llibre Dominical de Sant Antoni amb motiu de la celebració del seu 85è aniversari.